4 vins de la bodega Abad presentats i 4 premis atorgats a la competició internacional Catavinium World d'aquest any. Són d'Estraperlo, el cava d'Estraperlo, la munyós negra i la mamella de monja. En total es van provar 3.156 vins i licors, dels quals 937 han estat premiats. En el cas dels Abad, l'únic que estrena a guardó és el cava. El primer cava que vam fer, el primer vi de espumós que vam fer, i és el, ja té quasi 10 anys. Mm, llavors és un cava senzill. El que nosaltres fem i el que nosaltres ens agrada sembla ser que als entesos doncs, també també els hi agrada. No és una qüestió de dir que, bueno, és que tenim unes etiquetes que són molt vistoses perquè el, el, el jurat en cap moment veu el vi ni veu l'ampolla. Bueno, aquí posarem pares. la medalla del, del carrer de vi, no? Aquestes que fet medalles són doncs a... el reconeixement que donen una empenta no mònia, per vendre arreu la... del món. No... Ara estan tancant una exportació a Panamà i a la Xina ja el poden tastar.